Comencem aquesta primera sessió, com us deia, del cicle de webinars de safareig teòric que organitzem des de l'Agroc. L'Agroc és una empresa, és una consultoria que estem especialitzades en gènere i diversitat. I específicament una de les feines que fem és protocols. Com a empresa, com a consultoria, som petitetes, som només 4, però això sempre diem que ens dona un punt per nosaltres molt interessant i és que el tracte amb totes les persones, amb totes les entitats que ens contracten és molt proper. I això us ho dic perquè aquesta sessió que fem avui no només està basada en els nostres coneixements, sinó que també veu moltíssim de tot el que hem après en els diferents projectes que hem treballat amb altres entitats. Així que també agrair-los amb elles tota la feina que hem estat fent. Dit això, ara sí, comencem. I primer de tot, comencem per una pregunta que sembla bastant senzilla, però que a vegades en algunes reunions hem adonat que potser no queda del tot clar, que és què és exactament un protocol. I nosaltres sempre el que diem és que un protocol és una eina per garantir drets. És a dir, a la pràctica el que és un manual. Perquè m'entengueu, és com si fos una recepta. Una recepta que ens diu pas 1, pas 2, pas 3, què hem de fer per poder realment atendre els casos de violència masclista o LGTBI-fòbica en les nostres entitats, en les nostres organitzacions. I per tant, què no és? No és ni una llei ni és una normativa. I això per què és important? Perquè a vegades ens fa por poder modificar o poder canviar el protocol perquè ho observem com si fos això, com si fos una llei. I no té per què. D'acord? És aquesta recepta. Llavors, un protocol ha de ser realment adaptat a les vostres necessitats. Per això és tan important que sigui concret, que sigui específic, que no sigui un protocol general. De fet, ja veureu que us ho aniré dient bastant en aquest webinar, però per tradició una miqueta del que s'ha fet en aquests últims anys, moltes vegades els protocols són una mica copia i enganxa d'altres protocols que hem anat veient. En molts sentits això està molt bé, però el que ens estem trobant és que a vegades algunes entitats ens contacten i ens diuen ostres, tenim un protocol que el tenim aprovat i ara que tenim un cas no ens funciona. Podem fer aquest acompanyament des de l'Agroc? I nosaltres diem sí, evidentment us podem acompanyar. Llavors, per això avui també us expliquem com fer per evitar aquest copy-paste o, si més no, fer-ho quan sigui realment imprescindible. Llavors, vist què és aquest protocol, que insisteixo moltíssim, ha de ser una eina adaptada a la vostra entitat, a la vostra organització i que serveixi per garantir drets, anem a parlar breument de qui ha de tenir protocol, perquè a vegades diem tothom n'ha de tenir, ningú ha de tenir, per què l'he de tenir? I sobretot, si esteu a una entitat que potser fins ara no en tenia i potser hi ha resistències a l'hora de poder realment acceptar o aprovar aquest protocol, també us anirà bé per tenir alguns arguments. Llavors, la primera resposta senzilla a qui ha de tenir protocol és totes les empreses, totes les organitzacions, totes les persones autònomes que tinguin persones contractades. No importa si hi ha una o hi ha 500 persones contractades. I això és així des de fa gairebé 20 anys. És a dir, des de la llei 3/2007, que és obligatori que totes les empreses en tinguin. Aquesta obligatorietat s'ha reforçat amb la llei del CSI, la llei 10/2022, i també amb la llei trans, la llei 4/2023, que ens obliga en aquest cas que els protocols siguin també específics per abordar casos d'LGTBI-fòbia. Per tant, com veieu, totes les empreses, totes les persones autònomes han de tenir protocol. I què passa si no en teniu? Doncs sancions econòmiques, és a dir, multes. Les multes que poden anar des de 7.500 a 225.000 euros, depenent de cada cas. I aquí sí que m'agradaria fer una crida a la calma, perquè a vegades quan veiem això i veiem les quantitats de les multes ens espantem i volem ràpidament aprovar un protocol. I a vegades el que pot passar amb això és que, tot i que és molt positiu que tingueu el protocol aprovat, és justament el que parlàvem al principi. És un protocol que no s'adapta a les necessitats. Nosaltres sempre diem, preferim que trigueu una miqueta més i que tingueu un protocol realment adequat, realment adaptat, que no que n'aproveu un ràpidament. Aquí també us serem molt sinceres. Perquè us posin aquesta multa, us ha d'arribar una inspecció. Les inspeccions aleatòries són, malauradament, poc habituals. No sol passar que de forma aleatòria us diguin ostres, tenim una inspecció i no tenim un protocol o no tenim un pla d'igualtat. De fet, des del nostre sector, des de les diferents consultories d'igualtat, de diversitat, estem demanant que hi hagi més inspeccions, però ara mateix no és el cas. El que sí que pot passar és que si hi ha una denúncia formal al sistema penal
precisament perquè no hi ha protocol, perquè no s'ha protegit adequadament a una potencial víctima o una persona afectada, llavors sí que us vindrà una inspecció i si no teniu protocol sí que tindreu multa. Per tant, heu de tenir protocol? Sí, és obligatori que en tingueu, però si no en teniu, millor que feu un protocol que sigui realment adaptat a vosaltres, que no que n'aproveu un ràpidament, que després no us servirà i que igualment després això pot caure en una denúncia en cas que no seguiu els processos adequats. Val? I què passa amb les entitats i les associacions, que avui tenim diverses entitats i associacions aquí? En aquest cas és una miqueta diferent, d'acord? En aquest cas la norma és interpretable. Què vull dir amb això? Doncs que a diferència del cas de les empreses, que sí que és claríssim que s'ha de tenir protocol, aquí, en el cas d'entitats i d'associacions on no hi ha persones contractades, és una mica, està més oberta a la interpretació. Les diferents lleis que veieu aquí, la llei 5-2008, 11-2014, 17-2015 i també l'acord de govern de l'any 2022, el que fan és reforçar l'obligació que les entitats, que les associacions tenen de promoure ambients que no siguin sexistes, que no siguin masclistes, que no siguin discriminatoris i també la vostra, en aquest cas, responsabilitat de protegir a les possibles afectades. Per tant, com es materialitza això? En un protocol. Ho diu literalment? No. Per tant, és interpretable. Nosaltres el que sempre diem, però, és que és millor que el tingueu. És millor que el tingueu, primer de tot, perquè evitem revictimitzar. Què passa si no tenim protocol? Doncs que a vegades, amb la millor de les intencions, però farem potser algun procés que la persona afectada no li va bé, perquè potser l'obliguem a... Insisteixo en la millor de les intencions, però potser l'obliguem a que ha de tornar a explicar la història moltíssimes vegades, que ho ha d'explicar davant d'un comitè, a vegades pensant en entitats o en associacions amb juntes directives, persones que potser no estan del tot sensibilitzades i la revictimitzem. I això és el que no volem. I després també, perquè penseu una miqueta en la tasca que fan les comissions d'igualtat, que ara en parlarem, quan no hi ha protocol és un procés molt desgastant, perquè no tenim clar què és el que hem de fer. Cada decisió és un debat a vegades que pot arribar a ser molt llarg. Per tant, per evitar-ho, millor que el tingueu abans, així us faciliteu la feina a vosaltres i, a més, eviteu revictimitzar. Dit això, ara anem a la pràctica, no? Com s'elabora un protocol? Aquí el que primer m'agradaria dir és una cosa que justament parlàvem al principi, que és que tradicionalment els protocols s'han anat distribuint de forma a vegades molt informal. Hi ha un enllaç a un drive, una entitat o una empresa envia el protocol a una altra, fem aquest marxembrat, fem un copia i enganxa, i així és com hem anat elaborant els protocols. Nosaltres el que us recomanem és que això generalment que no ho feu. Per què? Justament pel que deia, perquè llavors el que passa és que teniu un protocol que potser és molt adaptat a una entitat en concret, però després per vosaltres no us funciona. Imagineu, per exemple, que a mi m'arriba el protocol d'una entitat de música, i jo sóc una entitat de cultura popular. Clar, en aquest cas, les actuacions, les formes que ens trobarem, etc., a una entitat musical seran diferents que les que ens podem trobar en una entitat de cultura popular i, per tant, no ens serviran. En canvi, després... Perdoneu, que m'havia sonat escoltar alguna cosa. Llavors, això és primer per lo que és ideal que no feu aquest copiar i enganxa. Tanmateix, el que sí que pot passar a vegades, i està molt bé, és que reconeguem la feina que n'han fet altres. És a dir, que no feu un copiar i enganxa literal no significa que no podeu veure què s'ha fet en altres protocols i que a partir d'aquí digueu, ostres, això em sembla interessant, ho agafo. Ostres, m'agrada molt com ho han explicat aquí, ho agafo. Però aquí el que sí que us recomanem molt és que sempre que citeu la font. És a dir, el que ens hem trobat en els últims anys és que hi ha una feina que han fet moltes, generalment dones, molt preparades, molt capacitades o molt activistes que han fet una feina increïble i que després aquesta feina no està reconeguda. Per tant, sempre que agafeu algun element d'algun altre protocol, d'algun altre document, citeu. Per exemple, el protocol No Callem de l'Ajuntament de Barcelona va fer aquest díptic, que en el seu moment va ser molt, molt, molt pioner, que era què has de fer en cas d'una agressió sexual greu. Aquest díptic, el contingut del document, s'ha distribuït per molts dels altres protocols i a vegades
masses vegades pel nostre grup no se'ls cita correctament. Per tant, sempre si ho agafeu, citeu. Fins i tot si només agafeu una part. Si agafeu només una part, poseu basat en o extret parcialment de. Llavors, dit això, nosaltres des de la Groc sempre recomanem que el protocol s'elabori en aquestes 4 fases. Vol dir que sí o sí n'heu de seguir aquestes 4? No té per què. Podeu agafar-ne d'altres si voleu. Però creiem que aquestes ajuden a sistematitzar molt tot el que és el procés d'elaboració. Us explico ara a grans trets les 4 fases i després ens fiquem en el context concret de com fem la redacció i com fem la negociació. Primer de tot, el que nosaltres us recomanem és que constituïu la comissió d'igualtat, la comissió feminista, comissió d'equitat, el nom que preferiu. Per què l'heu de constituir? Primer, perquè algú ha d'impulsar el que és aquesta elaboració del protocol. I segon, perquè el dia de demà, quan ja tingueu aquest protocol aprovat, les persones que hauran de gestionar els casos són les persones de la comissió d'equitat. Alguna vegada el que hem vist és que s'ha aprovat un protocol, no hi ha comissió constituïda i llavors de sobte arriba un cas, hem de constituir una comissió ràpid perquè no en tenim, les persones que la conformen no saben molt bé per què estan allà i això dificulta bastant el que és la gestió. Per tant, si no la teniu, és perfecte si la podeu constituir primer. En el cas, i aquí començo ara una separació perquè és diferent en el cas de les empreses que en el cas de les entitats. En el cas de les empreses, les persones que configuren la comissió d'igualtat solen ser persones que estan contractades expressament per aquesta qüestió, persones de diversitat, equitat i inclusió. A vegades, si no, també són tècniques de recursos humans que part de la seva jornada la dediquen a aquestes tasques, o si no, a vegades són persones també de la pròpia plantilla que s'apunten a aquesta comissió i, per tant, part de les seves hores laborals també les dediquen. Potser no són de recursos humans, però sí que voluntàriament s'adscriuen. Això sí, faran la feina sempre en horari laboral. Quina és la diferència llavors amb les entitats? Doncs que, evidentment, aquesta feina la fareu fora d'horari laboral. I això ho heu de tenir en compte perquè els tempos s'allarguen bastant més a l'hora de gestionar un cas, senzillament perquè ho feu generalment a partir de les 6 de la tarda, entre les 6 i les 10, i, per tant, cal ser una miqueta més flexibles amb aquesta gestió dels temps. Per una banda, llavors, comencem amb aquesta constitució i un cop la tingueu constituïda, el que nosaltres us recomanem és que la redacció inicial la facin una o com a molt 2 persones. Això per què és així? Perquè, com segurament sabeu, l'abordatge de les violències masclistes i LGTBI-fòbiques és un fenomen que pot treballar-se des de perspectives molt diverses. Des del punitivisme, és a dir, anem a sancionar, anem a expulsar, a l'antipunitivisme, anem a fer un procés 100% reparador on no fem fora mai a ningú. Tenim aquests 2 extrems i al mig hi ha tota una forquilla de possibilitats, d'estratègies que a vegades, i especialment quan estem parlant d'entitats i associacions, llavors de pensaments molt diversos amb perspectives molt diverses. Què és el que passa llavors? Doncs que ens posem a redactar, tota la comissió es posa a redactar i redactar cadascun dels punts és un debat molt llarg, a vegades molt feixuc, i com que estem parlant ara d'entitats i associacions que, insisteixo, fan aquesta feina en el seu temps lliure i, a més, no estan obligades a tenir protocol, el que sol passar en aquests casos és que el protocol o la redacció s'encalla i ja no s'avança, perquè les persones acaben cremades. Per això és millor que siguin només 1 o 2 persones que facin aquesta redacció inicial, que en el cas de les empreses, com que ja, insisteixo, sol haver-hi una persona contractada, sol ser aquesta persona qui la redacta, o el més habitual també és que ens ho externalitzin. És a dir, que de sobte a la Groc ens arriba una demanda de, sisplau, feu-nos una redacció inicial d'aquest protocol. Les entitats i associacions, a vegades, també ens ho externalitzen. No és tan habitual, tant de bo ho fos, perquè així vosaltres també us podeu descarregar una mica, però és menys habitual. I llavors potser us esteu preguntant ara, doncs, què passa llavors? Que només la visió vostra, en aquest cas de la consultora externa o de les 2 persones que han redactat el protocol és la que implementarem? No, en cap cas. Això ve a la fase següent, aquesta fase que hem dit de negociació, que és una fase on ara sí, tota la comissió d'igualtat es reuneix i debat punt per punt aquest redactat inicial. De manera que no és que no estem avançant en el redactat ja està fet. El que farem és debatre si, per exemple, la comunicació amb la persona afectada després de rebre la primera denúncia, la primera queixa, són 5 dies o 10 dies. Aquest debat, que potser són
10-15 minuts, 20 minuts. És molt més senzill si ja tenim alguna cosa a la qual agafar-nos. Per tant, redacció per una banda i després negociació. En el cas de les empreses, sol ser un procés més o menys ràpid. Nosaltres ho redactem, ho redacta la persona de recursos humans o d'igualtat, i després solen ser bé direcció, bé les persones responsables de la secció, que diuen això sí, això no, i ja ho tenim negociat. En el cas de les entitats, és una miqueta més llarg. Perquè us feu una idea, jo ara, per exemple, he estat fent aquest procés amb una entitat i portem des de més o menys finals de febrer, principis de març, reunint-nos un cop, 2 cops a la setmana, reunions de 2-3 horetes, anant punt per punt i parlant totes aquestes qüestions per adaptar un redactat estàndard a la seva entitat. I perquè us feu una idea, ara mateix anem per la pàgina 23 de 60. Per tant, en el cas de les entitats, com veieu, és un procés una miqueta més dilatat si es vol fer bé, perquè en aquest cas aquesta entitat ho vol fer bé i tot s'està adaptant a les seves possibilitats, que és el que hauria de ser. I després, quan ja tenim el text final tancat i validat per tota la Comissió d'Igualtat, anem a aquesta validació. En el cas de les empreses és molt senzill. Direcció, consell rector, l'organisme que tingui la potestat per fer-ho aprova el document i ho presenta a la plantilla. Nosaltres, com a empresa, a partir d'ara seguirem aquest protocol. En el cas de les entitats, una miqueta més complicat, com esteu veient, però no per això impossible. És només que és un altre circuit. En aquest cas, el que sol passar és que ho heu d'aprovar moltes vegades per assemblea, si és que sou una entitat assembleària, o per l'òrgan de poder de decisió que tingueu. En aquests casos, també el que us recomanem és que envieu la primera versió tancada del protocol, que obriu un període per recollir esmenes, per recollir qualsevol queixa que hi pugui haver, i que després a l'assemblea presenteu el text final amb les esmenes o no, és a dir, no tot el que us diguin ho heu d'incorporar, i que les persones votin si l'accepten o no l'accepten. Si l'accepten, que generalment l'acceptaran, perfecte. I si no l'accepten, doncs les persones que s'han queixat les convideu a que vinguin una altra vegada a la negociació i així ho tirem endavant. Llavors, feta aquesta estructura general, anem a parlar ara sí d'aquesta redacció, no com fem la redacció. Per fer-ho una miqueta més senzill, us proposem aquest índex. El podeu adaptar. Com dic, ha d'estar sempre basat i molt acotat al que vosaltres necessiteu. Però jo crec que us pot funcionar bastant. Ara anirem punt per punt explicant-ho i perquè sigui una miqueta més senzill, ens imaginem, d'acord, que farem el protocol de l'empresa Light, per posar un nom, que imaginem-nos que és una startup tecnològica d'aquestes empreses que hi ha, per exemple, pel Poble Nou de Barcelona, pel 22@, que té unes oficines molt modernes on es solen fer afterworks, per tant, solen haver-hi festes que hi sol haver també alcohol i, per tant, és un ambient bastant més social. I, a més, aquesta empresa també té un conveni amb una escola per anar a fer tallers. Aquest és una miqueta el context. Llavors, comencem. Què tindrà el protocol de l'empresa Light? Primer de tot, tindrà la introducció. Si és una empresa, el que pot estar bé és que fiqueu una benvinguda de l'organització, de direcció, de la junta, d'una persona que tingui un cert poder, perquè això reforça el compromís de l'empresa amb la igualtat. En el cas d'entitats i associacions és millor que no ho poseu, perquè les juntes, com sabeu, solen canviar bastant. Per tant, pot ser una miqueta més problemàtic que ho poseu. Sí que podeu escriure, però, una introducció general, amb el to que us sentiu més còmodes, d'acord? Com veureu, el protocol en el cas empresarial és bastant més tancat, més senzill d'elaborar perquè és més tancat, i en canvi el protocol de les entitats és una miqueta més complex, però tenim moltes més possibilitats de veure com podem abordar aquestes violències. Llavors, el que sí que us recomanem és que en aquesta mateixa introducció escriviu també quina relació hi ha amb altres documents, sigui el canal ètic, sigui els estatuts de l'entitat, el reglament de règim intern, el que sigui que us validi tot el que està dient el protocol. És a dir, que demostreu que el protocol no és un document que està donant voltes i que ningú sap exactament què és, sinó que realment té una vinculació i un impacte real. Després de la introducció, anem amb les estratègies preventives, tant generals com específiques. Què vol dir això? Doncs des de l'any 2022, quan es va aprovar el protocol marc, que en parlarem dintre de 2 setmanes, es va modificar una miqueta
el circuit d'abordatge de les violències masclistes. Potser us sona que generalment s'abordaven com de dalt a baix, des d'una detecció fins a un acompanyament, l'abordatge i la recuperació. Doncs aquest model va quedar exhaurit i s'ha implementat un nou model, que és un model circular, que entén que la prevenció és tan important o més que l'abordatge i la reparació. Llavors, per això, en aquests últims anys, les estratègies preventives han pres tanta centralitat en els protocols. I el que necessita que tingui aquest apartat és la resposta a aquesta pregunta. Què podeu fer a la vostra entitat, a la vostra empresa, per evitar que hi hagi situacions de violència? Imaginem-nos el cas de l'empresa Light. Doncs les generals poden ser que el protocol estigui als onboardings, que no farem servir llenguatge androcèntric, per tant, evitarem fer servir tots, treballadors, farem servir plantilla, persones treballadores, i específiques, que penjarem en aquests afterworks amb cartells de sensibilització, informació dels circuits, per exemple, i sí, com que treballarem amb les escoles, doncs que demanarem també el certificat negatiu de delictes sexuals. D'acord? Això són aquesta mena de preguntes que us heu de fer quan esteu fent el redactat. Què puc fer jo amb els mecanismes que tinc, amb les eines que tinc, amb els recursos que tinc, per evitar que passin? Un apunt molt breu. Generals són aquestes estratègies preventives que el que fan és modificar el component estructural de les violències masclistes, com veieu, llenguatge androcèntric. I en canvi les específiques són les que ens modifiquen o evita que succeeixin casos concrets a la nostra empresa i a la nostra entitat. Els cartells o el certificat negatiu de delictes sexuals. Un cop tenim les estratègies preventives, ara sí entrem en les bases d'aplicació del protocol. Potser us sorprèn perquè no esteu veient ni marc legal ni marc conceptual. Això per què és? Perquè en la nostra, tant com nosaltres entenem els protocols, que insisteixo, han de ser manuals, han de ser operatius, han d'anar al gra. És a dir, que a vegades una miqueta per ingerència de la universitat, de com entenem que ha de ser un document perquè sigui vàlid, posem molt marc conceptual, posem molt marc legal. Això el que fa a la pràctica és que ens dificulta moltíssim saber què és el que hem de fer. Per això nosaltres us recomanem que marc legal i marc conceptual els poseu als annexos i aquí que hi hagi la informació mínima imprescindible perquè sapiguem què és el que hem de fer. Per tant, a bases d'aplicació no hi ha marc legal com a tal, no hi ha marc conceptual. El que sí que tenim és a qui aplica, on aplica i els àmbits. I això què vol dir? Fins a on podeu arribar. És a dir, anem a abordar els límits que té aquest protocol. Què vol dir això? Doncs, per exemple, aquí. En el cas d'aquesta empresa que ens hem imaginat, doncs, sabem que o decidim que el nostre protocol aplica a qualsevol membre de la plantilla, també les persones subcontractades. Perfecte. En el cas de la vostra entitat, doncs potser és un altre element diferent. Potser són les persones de la vostra entitat, però no persones que venen al vostre local, a l'espai on us trobeu, que siguin de fora, potser aquestes queden fora. És a dir, és un procés de que vosaltres heu de veure fins on arribeu. No només heu de decidir a qui aplica, sinó que també heu de decidir on. És a dir, quines violències que succeeixin a quins espais es poden abordar i quines no. Per exemple, en el cas d'aquesta empresa imaginària, doncs l'oficina, claríssimament, qualsevol situació que passi a l'oficina la podrem atendre des de la comissió, també els tallers en aquests centres escolars i també, com que som una empresa que tenim molts afterworks, que tenim molta vida social, que insistim molt en que som una família, imaginem que és aquesta mena de startup, doncs també qualsevol espai on dues persones de l'empresa es relacionin per motius professionals i també viatges o altres activitats que es puguin vincular. Aquí és una decisió vostra de marcar el límit de fins on arribeu. I després també heu de decidir quines tipologies i quins àmbits d'aplicació ateneu. Aquí generalment el que sempre recomanem és que agafeu de manual la llei 17-2020 i la llei 11-2014. La llei de violència masclista catalana, que per cert aprofito aquí per dir que és de les lleis més avançades que hi ha actualment pel que fa a l'abordatge de les violències masclistes, i la llei 11-2014, que en aquest cas és la llei LGTBI de Catalunya. Aquí compta, però, amb no fer un copia i enganxa. Què vull dir amb això?
que a vegades el que fem és copiem totes les definicions de les dues lleis i les enganxem al protocol. No funciona del tot quan volem abordar un cas, perquè vosaltres com a comissió no podreu abordar tots els casos. Fins i tot dificulta, perquè si teniu tot el copia i enganxa de la llei, que a vegades també fan servir paraules molt complexes, amb casos que vosaltres, a la vostra empresa, a la vostra entitat, no us hi trobareu, a l'hora de la veritat, quan us arribi un cas, que hi ha nervis, que hi ha angoixa, que ho voleu fer bé, si hi ha tantíssimes paraules, si hi ha tantíssimes definicions, costa saber fins a on arribeu. Per tant, és millor que agafeu les definicions i reflexioneu quines d'aquestes violències realment jo tinc potestat, tinc poder per poder dir alguna cosa. Per exemple, en aquest cas, amb aquesta empresa, diríem la física, la psicològica i la sexual, que són les 3 violències que, pel que sigui, pel nostre conveni col·lectiu, per la realitat de la nostra empresa, són les que podem abordar. En el cas de les entitats, per exemple, se sol deixar fora la violència obstètrica, perquè generalment, i aquí en les empreses també, generalment no hi haurà casos de violència obstètrica o contra els drets sexuals i reproductius. O a vegades també, en un àmbit més comunitari, es parla de tràfic de persones. Generalment, a una entitat, a una empresa, no hi haurà aquest tràfic. Per tant, si ja penseu en aquestes situacions que generalment no us trobareu o que és molt difícil que passin, les podeu també treure per simplificar el document i que sigui més fàcil després poder saber fins on. I després també heu de pensar en els àmbits. La llei 17/2020 tipifica molt bé els diferents àmbits, es parla de violència fora de l'àmbit de la parella i, per tant, heu de definir quins són els àmbits que vosaltres voleu incorporar. Àmbit empresarial sol ser l'àmbit laboral i específicament es solen posar les definicions de la llei 3/2007, que és assetjament per raó de sexe. Sé que és una definició que moltes persones aquí no estarem còmodes, preferim dir assetjament per raó de gènere, però en tot cas la llei encara diu sexe. Si voleu posar-ho, sempre es pot posar una nota a peu de pàgina i dir sempre ens posem això per normativa, però sempre parlarem d'assetjament per raó de gènere i podeu salvar les dues visions, la més legal i també la vostra, com us sentiu còmodes, assetjament sexual i discriminació per embaràs o maternitat, que aquestes sí que són les 3 tipologies d'assetjament, de violència en l'àmbit laboral que recull la llei 3/2007. Per tant, com veieu, aquest primer apartat de bases d'aplicació és límits. Fins on podeu arribar? On està el límit de la qüestió? Llavors, us poso, perquè us feu també una idea d'un cas de violència que, per exemple, us quedaria fora en l'àmbit de les entitats, que potser és més complex. Imagineu-vos que us arriba un cas de violència dintre de la parella, entre 2 persones que potser estan a la vostra entitat. Què feu en aquest cas? Doncs generalment el que nosaltres us diríem és que aquesta tipologia de violència no l'abordeu des dels comitès d'igualtat, des de les comissions feministes, no perquè les vulguem desprotegir ni molt menys, sinó perquè les violències en l'àmbit de la parella són violències tan complexes, tan difícils, que el millor que podeu fer és donar-li suport a la persona, però derivar-ho als serveis especialitzats. Per tant, en aquest cas, l'àmbit d'aplicació seria, en l'àmbit de les entitats, àmbit social, àmbit comunitari, i no especifiquem àmbit de la parella. D'acord? Si seguim endavant, ara sí que anem als òrgans implicats. I aquí el que heu d'escriure, el que heu de detallar és quines comissions estaran implicades en l'abordatge d'aquestes violències masclistes. Generalment les que podreu trobar són 3. La Comissió d'Igualtat, l'equip de referència, i heu d'explicar quina és la feina que farà, per exemple, l'acollida i la gestió dels casos, l'abordatge, l'acompanyament, etc. El Consell Rector, la Junta Directiva, que és qui aplica les mesures de sanció, i després, si creeu alguna comissió específica. A vegades es creen comissions concretes, per exemple, ara, espero que aviat, es publicarà el protocol d'abordatge de les violències masclistes i LGTBI-fòbiques a les arts escèniques i la música en viu, que l'hem elaborat des de la GROC per la Generalitat de Catalunya. I en aquest cas nosaltres vam proposar la creació d'una comissió que li vam dir comissió ad hoc, per gestionar casos on s'implicaven persones, per exemple, de companyies teatrals diferents. I allà especificàvem com es creava la comissió i quines eren les seves funcions. Això és el que heu d'explicar en aquest apartat. D'acord? Qui pot formar part d'aquests òrgans, qui no pot formar part d'aquests òrgans i quines funcions té. I aprofito aquí per fer un petit incís, que és que heu de tenir també molt present, quan defenseu el protocol,
que la Comissió d'Igualtat no sanciona, l'equip de referència no sanciona. Qui sanciona és el Consell Rector, qui sanciona és la Junta Directiva. Ho dic perquè moltes vegades el que passa és que ens trobem amb insults, amb atacs a aquestes persones que conformen la Comissió d'Igualtat com si elles sancionessin, i elles no sancionen. No poden, no tenen aquest poder, d'acord? En tot cas, fan un informe, però no sancionen. I també per descarregar-vos d'aquesta pressió de estic sancionant, estic fent fora. No. Vosaltres feu l'acompanyament, feu un informe i després qui decideix si se sanciona o no és la Junta Directiva, és el Consell Rector o Direcció de Recursos Humans. Molt bé, i després d'aquests òrgans, ara sí que ja entrem al protocol. La primera part del protocol són els principis d'intervenció, és a dir, quins valors han de regir la intervenció. Aquí sí que us he de dir, feu un copiar i enganxa, no hi haurà cap mena de problema. Poseu aquests, per exemple, amb una breu descripció, doncs, per exemple, confidencialitat. Tot abordatge estarà protegit pel principi de confidencialitat, etc. Per què ha d'estar això aquí? Doncs perquè insistim en la idea de que un protocol és un manual, doncs si jo tinc un cas, obro el protocol, el primer que veuré seran aquests valors. I així no se m'oblidarà que he de ser diligent, que he d'anar tot el ràpid que pugui sense faltar a la protecció de la persona afectada, la garantia de reparació. Són com aquestes idees que les teniu al principi perquè no se us oblidin, essencialment. I també el que us recomanem des de la Groc és que feu una aclaració conceptual. Què vol dir això? Que potser us sona que hi ha encara molt debat de com hem d'anomenar les persones. Agressor, víctima, potencial agressor, potencial víctima, persona afectada, assenyalada. Podeu triar la que vulgueu. Nosaltres sempre, des de la Groc, parlem de persona afectada i persona assenyalada. Creiem que és una forma bastant més neutral de poder referir-nos a aquestes persones sense dir agressor, que de fet no pot ser un agressor perquè encara no ha estat condemnat pel sistema penal. Per tant, optem sempre per aquesta distinció. Tanmateix, podeu fer servir la que preferiu. D'acord? Això sí, és recomanable que ho fiqueu al principi, perquè així ja queda clar el per què d'aquesta tria i de sobte no hi haurà potser a mig protocol que canviem el nom i diem víctima. No, ok, hem dit que es diu persona assenyalada o persona afectada en aquest cas. I ara sí, comencem a desenvolupar els protocols, els circuits d'atenció, però abans de fer-ho, el que nosaltres us recomanaríem és que penseu quines situacions us podeu trobar. D'acord? És a dir, que no comenceu a fer un circuit general, sinó que dieu, d'acord, què pot passar? A la meva entitat, a la meva empresa, què pot passar? Per exemple, en el cas d'aquesta empresa Light que ens hem inventat, tindríem, evidentment, assetjament entre persones de l'empresa en el context empresarial, en el context de l'oficina, perfecte. També tindríem possibles situacions que poden succeir als centres escolars, per tant, en persones de fora, subcontractades nostres que van a aquests centres, o potser un professor que a un membre de la nostra empresa la insulta, l'assetja, el que sigui amb una persona externa, per tant. I tindríem també, si pensem, una tercera situació, que seria una violència, podríem dir més de l'espai de l'oci, en aquests contexts d'after work. D'acord? Les típiques violències, típiques, malauradament, violències que poden ser sexuals, d'assetjament sexual. Un cop tingueu clar que aquí, per exemple, tenim 3 possibles casos, desenvolupeu individualment aquests 3 casos. Com els desenvolupeu? Doncs generalment sempre, quan són casos interns, aquests són els 3 casos, tindreu aquest esquema. De moment, a la part de l'oci la deixo fora. Què és aquest esquema? Tota investigació pot optar generalment per 2 vies, la via formal o la via informal. Quina és la diferència? La via informal ens permet una actuació més flexible i permet també un anonimat total. Però, en canvi, la via formal és la via necessària per sancionar. Què vull dir amb això? Doncs que si jo, per exemple, en empresa Light, parlo amb la Comissió d'Igualtat i els dic és que tinc un company que sistemàticament m'està escrivint per Instagram per intentar quedar amb mi, i he dit que no em para de seguir escrivint. L'altre dia es va acostar molt a mi a la cuina, em va arraconar contra una paret i em va dir que si no sortia amb ell, que jo no sortiria de la cuina, per posar un exemple.
Si jo vull que això se sancioni, s'ha d'iniciar un procés d'investigació. Per què? Perquè si no l'iniciem, la persona assenyalada pot dir això és mentida, no és veritat i no teniu res que justifiqui aquesta sanció i, per tant, la rebato. I aquí, més enllà de que se'ns pot ficar al cap i sembla que estiguem donant veu a les denúncies falses, no és això. Al contrari, el que estem fent és protegir més a la persona afectada. Perquè en cas de que aquesta persona, especialment en un context empresarial, però també d'entitats, ens diu que rebat una sanció perquè no té fonament, la realitat és que, malauradament, encara ara té les de guanyar. Perquè no s'ha fet efectivament un procés i podria ser. Evidentment no ho és gairebé mai. Però això el que pot generar és una revictimització molt forta. És a dir, que estem obligant indirectament a la persona afectada que ens ho expliqui, passa per tot aquest procés que pot ser i és molt dolorós, es sanciona o s'intenta sancionar aquest agressor, aquesta persona assenyalada, i de sobte tot queda en res. I la persona afectada l'ha de seguir veient a l'empresa i, a més, segurament sap que s'ha queixat. Per tant, l'estem posant encara més en perill. Així doncs, sempre que es vulgui sancionar, hem d'iniciar la via formal, que ara us l'explico. Si no volem sancionar o no volem iniciar aquest procés formal, com deia al principi, molt més flexible. És una actuació més còmoda, més còmoda en el sentit que menys sancionar, podeu fer, entre cometes, el que vulgueu. Per exemple, podeu anar a parlar informalment amb aquesta persona i dir-li una cosa, mira, ens ha vingut a parlar una persona de l'empresa, una persona de l'entitat, que estàs fent això. Sisplau, atura't. O a vegades no és tan directe ni tan dur. A vegades senzillament és anem a fer un taller. Ens ha arribat això, perfecte, doncs anem a fer un taller per abordar aquesta qüestió. A vegades també ens hem trobat amb algunes, ara sí, víctimes, que el que ens demanen és no, jo no vull que parleu amb ell indirectament, el que jo vull és que estigueu allà presents mentre jo li dic que m'ho ha fet passar molt malament, que m'ha generat dolor, però que no passa res i que aquí estic. Tot això ens ho permet la via informal. I, de fet, la major part de casos els gestionareu segurament per la via informal. La via formal, per tant, una via de sanció. I què vol dir amb això de que no es manté l'anonimat, però sí la confidencialitat? Doncs que a partir del moment que iniciem un procés d'investigació, la persona assenyalada sap qui és. Perquè si jo vaig a parlar amb ell i li dic anem a seure perquè vull que m'expliquis què va passar el divendres per la tarda amb la meva companya Rocío, doncs ja sap què és la Rocío, perquè no pot parlar d'una situació on no sap de qui s'està parlant. Tanmateix, encara que li diguem qui és, aquesta persona estarà igualment obligada a respectar la confidencialitat. És a dir, no pot anar explicant a tot arreu el que vol, no pot anar explicant a tot arreu la Rocío me ha denunciado, la Rocío ha dit tal, això no ho pot fer. Per tant, perd anonimat, però es manté confidencialitat. I el que nosaltres us recomanem també sempre, després parlarem ara ja que gairebé estem acabant d'aquests documents, us recomanem que s'assigni sempre el compromís de confidencialitat, que en cas que, per exemple, la persona assenyalada trenqui la confidencialitat en aquest procés d'investigació o després, que això sigui un agreujant en la sanció. És a dir, que si ho ha explicat als seus amics i arran d'això la Rocío ha hagut de deixar l'empresa o no necessàriament l'ha deixat, sinó que ho ha passat pitjor, doncs el que era una sanció lleu de sobte és una sanció greu, per exemple. I com és aquesta via formal? És un procés d'entrevistes, d'acord? A la pràctica li podeu posar el nom que vulgueu. A vegades, sobretot en un context empresarial, se li diu procés d'investigació interna. És una miqueta massa formal pel nostre gust. Li podeu posar procés d'entrevistes, entrevistes, recerca, fins i tot, val? I el que és que us entrevisteu amb la persona afectada, amb la persona assenyalada i que us expliquin les seves versions del que ha passat. La idea és que li faciliteu tot el possible aquest procés a la persona afectada, a la potencial víctima. Per tant, si tria ella aquesta via, perquè sempre ha de ser la persona afectada qui tria quina via vol, en cas que ho triï, li podeu facilitar de dir, doncs, si et sembla bé, ens pots fer un àudio i ens ho tornes a explicar, o jo puc escriure el que ens vas explicar a la primera reunió, tu llegeixes, i si et sembla bé, donem l'ok, i si no et sembla bé, ens ho escrius. És a dir, sempre com facilitar perquè ella estigui bé. Amb la persona assenyalada sí que ha de ser una entrevista formal.
En aquest procés, a més, també es demana, perquè ens entenguem, són proves i testimonis, però no li digueu així. Li podeu demanar captures de pantalla i si altres persones ho han vist. La idea és que tot això serveixi perquè estigui encara més protegida. A partir d'aquí, quan tanquem aquestes entrevistes, la Comissió d'Igualtat, la Comissió Feminista, es reuneix, valora tota la informació recollida i fa l'informe de conclusions. En aquest informe de conclusions ha d'estipular la proposta de sanció si és que n'hi ha, segons el que us explicaré a continuació. I després eleva l'informe a l'òrgan pertinent, a la Junta, al Consell Rector, a qui sigui que ha de decidir o no. I llavors el Consell Rector aplica o no aplica la sanció. Si un protocol està ben fet, la idea és que les mesures sancionadores que estan al vostre protocol es repliquin al reglament de règim intern, es repliquin als estatuts o al codi ètic o al conveni col·lectiu que tingueu a la vostra empresa. I, per tant, la Junta o el Consell Rector no té molta opció a no aplicar-la, perquè ja està als altres documents de l'entitat o de l'empresa. I, finalment, fem la resolució i el seguiment. És a dir, es comunica formalment a la persona assenyalada quina ha sigut la resolució del cas i es fa un seguiment amb les dues persones amb el temps que vosaltres vulgueu. Nosaltres sempre diem més o menys un mes, 3 mesos, 6 mesos, un any. Però ho podeu adaptar tal com vulgueu. Mesures sancionadores també han d'estar en el protocol, han d'estar estipulades què és sancionable, què no és sancionable i quina tipologia de sanció serà. Primera pregunta, si sou una empresa o si sou una entitat. Si sou una empresa és molt fàcil, conveni col·lectiu. Les vostres sancions estaran estipulades al conveni col·lectiu. Difícilment podeu anar a més del que estipula el conveni. Per tant, aquí esteu bastant, anava a dir lligades, més que lligades és que ho teniu ja donat, quines són les sancions. En el cas de les entitats, la meva pregunta seria amb què us sentiu còmodes? Teniu llibertat de poder decidir què és sancionable, què és una agressió, què no és una agressió i quin és el nivell. Segurament us sona aquest quadre. Aquest és un altre dels exemples dels problemes que té el copia i enganxa. Aquest quadre ha donat moltíssimes voltes per moltíssimes entitats des de fa molts anys i no s'adapta a la realitat. Per exemple, aquest és el que tenim ara mateix amb l'entitat amb qui jo he estat fent aquest acompanyament i per arribar a aquesta conclusió vam trigar, no us enganyaré, 1 hora i mitja, perquè vam anar punt per punt, això és greu, però llavors això és greu, i el que us recomanaria és que feu exactament el mateix, és a dir, que us asseieu i digueu, d'acord, la nostra entitat creiem que psicològica serà això, creiem que molt greu anirà per aquesta altra banda. I un cop ho tingueu, heu de determinar els processos d'avís i de comunicació. És a dir, per exemple, que una agressió lleu implica un avís verbal i que 2 agressions lleus equivalen a una greu. I una greu és una sanció i, per exemple, és una expulsió temporal de 3 mesos. Aquí vosaltres, insisteixo, context entitats, sou lliures. Si voleu, per exemple, que no sigui una expulsió, que sigui un procés de reparació diferent, ho podeu adaptar. I, per exemple, també, si voleu molt greu, doncs un acomiadament o una expulsió definitiva. I també, si teniu associacions, podeu, o si sou una associació més ben dit, podeu arribar a determinar les condicions de readmissió. D'acord? És a dir, per exemple, una persona amb una sanció greu és expulsada 3 mesos i només pot reincorporar-se si, per exemple, ha anat a cursos, si la persona afectada diu que sí, però això sempre ha d'anar alineat amb els vostres estatuts, amb el vostre codi sancionador. D'acord? No us podeu inventar, és a dir, el protocol no pot anar més enllà del que ja teniu. El que podeu fer, això sí, és fer un procés simultani d'elaboració del protocol i modificació dels estatuts i modificació del reglament de règim intern, si voleu. I, per tant, ja equiparar-ho. Però d'entrada no podeu anar més enllà. I també una altra recomanació que nosaltres tenim és si voleu considerar agreujants o atenuants. Per exemple, que es trenqui la confidencialitat, pot ser un agreujant, que hi hagi hagut intimidació, que hi hagi hagut amenaces, que aquesta agressió l'hagi rebut una persona amb una discapacitat física o amb una discapacitat psíquica. Doncs això seria un agreujant.
Un atenuant, per exemple, doncs que una persona hagi comès una agressió física com a resposta a una altra agressió masclista. És a dir, que una persona, per exemple, exposi els seus genitals en públic a una altra persona de l'entitat i que com a resposta aquesta persona li faci una empenta o li faci un cop de puny. Que, si tireu un moment enrere, veureu que això en aquest quadre estem parlant d'un cop de puny, per exemple, seria una agressió molt greu, però en aquest cas, si consideréssim un atenuant, direm, en aquest cas de defensa pròpia o com a resposta d'una altra agressió masclista, considerarem que és lleu, per exemple. Tot això són aquestes preguntes que us heu de fer vosaltres. I ja per acabar, en cas que vulgueu implementar també un protocol d'oci nocturn, no m'aturaré molt perquè ja n'hi ha molts, el que heu de determinar sempre és què heu de fer, depenent de qui denunciï sempre, i quan s'inicia el protocol d'expulsió de l'espai i quan no. Aquí ja us dic, no em vull aturar molt, això és un exemple d'un protocol que vam fer nosaltres per un carrer de Festa Major de Gràcia. Llavors, com veieu, aquí tenim diferents situacions possibles, depenent del nivell de l'agressió i el protocol d'expulsió. Això també ho hauríeu de determinar. En el cas d'empreses no és gaire habitual. En el cas d'entitats, si feu festes, si feu aquestes trobades, sí que sol ser més habitual que us ho pugueu trobar. I ara, ja per acabar, tot protocol ha de tenir també un seguiment. El protocol és una eina viva, és una eina que es pot modificar en el temps i, per tant, heu de fer seguiment de les persones, com dèiem, un periòdic 3 mesos, després trimestral, etc. També podeu fer accions de responsabilització, és a dir, podeu acompanyar la persona assenyalada, a dir, mira, anirem amb tu als tallers si vols, o pots triar una altra persona, un altre company amb qui et sentis còmode que t'acompanyi. És a dir, no sancioneu i us oblideu de la persona, ni de l'afectada ni de l'assenyalada. Però el seguiment també implica aquesta modificació del protocol. És a dir, a vegades pot passar que després d'un cas direu, ostres, això no ens ha funcionat, aquí ens hem equivocat, o això va ser massa lent, això va ser massa ràpid. Per tant, sempre és subjecte que el pugueu modificar. Tot i això, sempre el que us recomanem és que si el modifiqueu, que ho torneu a aprovar per assemblea en cas que sigueu una entitat, i si és una empresa, que sigui ja la junta directiva, amb el consell rector, la direcció, que el torni a aprovar, perquè si no, no tindrà tanta legitimitat. Finalment, també us recomanem que tingueu un apartat de recursos amb els diferents serveis que estan al vostre abast, tornant a la idea que un protocol és una eina. Per tant, és un manual. Si teniu ja aquí, per exemple, el SARA, el SAIT, els diferents serveis del vostre territori als quals podeu derivar les persones, serà més senzill, perquè no haureu de sobte buscar a internet quins serveis hi ha, sinó que ja els tinc allà, tinc el telèfon i és més senzill per accedir. Per tant, amb això ja veieu, tancaríem aquest redactat, iniciaríem, insisteixo, la negociació. Res del que hem dit ara, quan estem a la fase de redacció inicial, és definitiva fins que no es negociï i finalment ho validem. Finalment, a part del protocol, a vegades ens pregunten si hi ha d'haver material complementari, si hi ha d'haver annexos. La nostra resposta és que sí, és molt recomanable que hi hagi i mínimament sempre diem que hi ha d'haver aquests documents. La constitució formal de la Comissió d'Igualtat, especialment en empresa, és pràcticament imprescindible. En espais associatius és molt recomanable que hi hagi un document que digui aquest cas el portaran aquestes persones. També un model de denúncia, de comunicació, on ho pugueu tenir també registrat, el compromís de confidencialitat i el model d'informe de conclusions. Tot això amb la mateixa idea, que el dia de demà, quan hi hagi un cas, no us torneu bojos buscant la informació, sinó que la tingueu tota al protocol. I en aquest material complementari, si voleu, també podeu posar el marc conceptual complet i el marc legal complet. Amb això acabo aquesta primera part del webinar. Com parlàvem, ara iniciem el torn de preguntes. Si us sembla bé, deixo de gravar perquè així podeu preguntar lliurement tot el que vulgueu. Aviam un segonet. I... Vale.